Això és un projecte que neix a l'Institut de Premià de Mar, gràcies a una de les professores de grec, que és la Margalida Capellà, que és l'altra curadora del llibre. Els nens s'interessen per buscar, bueno, nois, perquè són grans, s'interessen per buscar poemes de dones que parlin sobre arbres. Se'n van a la biblioteca, que aquest institut té una bona biblioteca, i troben alguns, però no gaire. Així com d'importants només troben d'homes. No patiu, i tant que n'hi ha que escriuen sobre arbres. Potser no són tan famosos perquè el tema sempre són més famosos els senyors, de moment encara anem així, però que sí que n'hi ha i algunes de molt famoses. Poso a fer feina i recopilo en aquest llibre 130 poetes que parlen d'arbres. Veritablement ara la gent pot anar a la biblioteca i si vol llibres doncs trobarà poemes que parlin d'arbres, doncs mira, aquí n'hi ha com 400 poemes. I algunes de les poetes que recull el llibre són de Minerva,